encara no saps què et mou. Queda't amb nosaltres. Tenim quelcom a dir-te. Escolta atentament. Que la màgia del Nadal la transporta demà bé. Perquè la màgia ets tu. Si vols agafar-me tu l'autobús, no t'ho pensis massa. Tens avantatges fàcils d'aconseguir i també de compartir. Volem fer-te sentir que estàs a gust com el sofà de casa. I ara que venen les festes de Nadal, tens el transport al teu abast. Seràs feliç com una bonica retrobada. Veure la gent que estimes arribant a casa com si un desig fos realitat.